Hola, soc Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Ara parlarem dels 3 plans Marshalls, no d'un com la Segona Guerra, 3. Per què 3? Espanya ha rebut d'Europa un total a 3 plans Marshalls de la Segona Guerra Mundial. També hem de veure que s'ha repartit meravellosament per l'estat espanyol. Nosaltres no hem tingut ni per la línia 9 de metro, que està parada. Com podeu veure a la gràfica, el plano d'Espanya, veureu que estan repartits de moltes diferents maneres. Els fons europeus cap a Espanya durant aquest temps, aquest període de 27 anys que veieu aquí, indicat, sumen un total de 144.000 milions d'euros, que és una xifra extremadament gran. Gastats, això sí que no ho sabem, si amb AVEs, amb metros de Madrid, amb rondes, etc. Però és que a Catalunya n'ha portat 300.000 més de milions. 300.000 milions més. La qual la suma és de 444.000 milions d'euros i a sobre l'estat espanyol està en fallida. La veritat, on estan tots aquests diners? A on s'han invertit? El dèficit fiscal és una eina molt bona de l'estat espanyol per empobrir les seves colònies. I Catalunya no deixa de ser una colònia espanyola.